I els actors catalans, suposo que, també. Manel Barceló va ser un dels primers en representar el text de Berkov. Manel havia de ser un actor temptat pels malvats. Ha de voler lluitar alhora al costat i en contra dels dolents. Aquesta obra ens explica que per fer un espectacle com aquest, un actor ha de saber jugar amb Shakespeare. Es poden ensenyar les dificultats que té un actor a l'hora d'expressar els pensaments, les associacions i les sensacions quan es miren els diferents caràcters. No pas prendria el ganivet. I aquest Duncan. El text de Berkov obliga l'actor a entrar i a sortir dels seus personatges per poder-se posar en la pell dels malvats. Barceló va portar aquesta obra sempre amb un to d'humor i ironia per explicar millor l'ofici de l'actor. Algunes estructures socials permeten que els dolents... Deixar de fer de dolent al teatre i a la vida no és gaire fàcil. Com la religió, la política, l'exèrcit...